A mi no m'han de ficar a dalt, en aquella caseta que hem entrat, hi havia una porta que tancava l'aigua de la... De la tuberia. Tuberia de què? No, de corrent a la... Exacte, sí senyor. Vale? O la tuberia la teniu aquí, la veieu? És aquest tubo. Imagineu-vos quin tubo que és. Ho veieu? Doncs allò tanca l'aigua que passa dins aquest tubo. Mireu. Ui, el que